Començo, eh? Sí? Res, res. Res, res? Res, res. Tu qui ets? I tu? I tu? I tu? I tu? I tu? Tu què fas aquí? Jo què sé. No ho saps. No ho sap. Voleu callar d'una vegada? Sembleu una coral. Per què tu vas parlar tota sola i jo no? Ai, no ho sé. Ja ho heu provat? Vinga, qui s'hi atreveix? Jo. Doncs sí que comencem bé. Posem una mica d'ordre. Sí. Sí. Voleu fer el favor de no dir res fins que jo us ho mani? D'acord. Calleu, no digueu ni d'acord, d'acord? D'acord. Perdó. Tu, només tu, qui ets? I tu? Tu qui ets? Ho has aconseguit! Felicitats! Gràcies! Ha estat més fàcil del que em pensava. Oh, no! Ara parlen juntes, aquestes, tu. Això no hi ha qui ho aguanti. Ara tu, que bé! Ai, sí! Ai, prou! Crec que ens convé relaxar-nos una mica. Ai, ara jo, he parlat sola, que bé. No em dieu res? A mi no em feliciteu? No. Per què? Perquè no vull parlar al mateix temps que aquestes. Ah, molt bé, molt bé. Crec que només quedes tu. Jo? Per fer què? Per parlar tota sola. I què voleu que us digui? Si jo tinc una por que... Perdicaves! No, una por que em moro. Què passa? És culpa teva, culpa teva. Per què? Perquè he dit que tinc una por que em moro. I de què tens por? Doncs de... Ai, de... No us ho puc dir. És molt fort. No m'entendríeu. Us hauria d'explicar la història de la meva vida. Doncs explica'ns, la dona. És que em fa vergonya. Doncs no ens l'expliquis, dona. Ai, sí, jo vull que me l'expliquis, si això et pot ajudar. Ajudar? A què? A què? Ai, no ho sé. Sempre es va saber coses dels altres, no? Qui som, d'on venim, on anem... Això sempre ajuda. Sempre ajuda, no? A mi no m'ajuda una merda. O sigui, que parlem d'una en una o foto el camp. Queda clar? Claríssim. Sí, sí. Perfecte. Entesos. Molt bé. I tu? No ens havies d'explicar la història de la teva vida? Doncs au, comença. Sí. Jo us volia dir, us volia explicar que jo estic fins al xut i vull tornar a anar al teatre.